11 minuts per sobre de les 11 del matí. Continuem en directe al Planeta Prat i parlem ara de la xerrada que es farà demà sobre les mines i els minerals del Baix Llobregat a càrrec de Joan Rossell. Ell és el responsable d'aquesta conferència, és membre del grup mineralògic català i responsable de Rossell Minerals i també investigador de la Universitat de Barcelona. Molt bon dia, Joan. Hola, molt bon dia. I a més de tot això, ets pretenc. Sí, senyora. Per tant, tot un combo que tenim. No sé si havies vingut abans a la ràdio, però... La veritat és que aquí a Prat Ràdio encara no hi havia... Benvingut, i amb motiu d'aquesta xerrada, que recordem és un cicle de xerrades que organitza l'Associació d'Escriptors Tinta Blava, i periòdicament doncs, van tractar diferents temes. En aquest cas parlem dels minerals i de la importància de les mines i dels minerals del Baix Llobregat. Joan, què hauríem de saber dels principals minerals que es troben a la comarca? A veure, malauradament estem en el municipi que no té mines, o sigui, només té aigua, molta aigua, això sí, aigua mineral, si li voleu dir, però vaja, a la nostra comarca tenim mines molt, molt importants que durant segles han estat font de minerals doncs de plom, de plata inclús, d'argent, i després hi ha tot el que és la mineria de ciment, de guixos, que també ha estat molt, molt important a la comarca. També la de Baricita, Gavà, no? La Baricita de Gavà, a veure, és un tema antic, vull dir, ve de fa 5.000 anys. Realment són les mines més antigues en galeria d'Europa i es van explotar en el període neolític, fa 5.000 anys. Baricita n'hi ha a Gavà, però també n'hi ha a Brugués, una mica més amunt de Gavà, i és un dels minerals que no té una explotació industrial, sinó que és més aviat decorativa. De fet, són unes mines que us recordem al Museu de les Mines de Gavà, que es poden visitar i que potser molta gent no té el coneixement de tenir unes mines tan importants aquí a tocar. De fet, amb el Consell Comarcal de Turisme moltes vegades s'ofereixen aquests packs i és una visita molt recomanable. Les mines, a veure, les mines de Gavà realment estan al mig del poble, vull dir, hi havien estat durant molts anys en un solar. Demà posarem algunes fotografies de l'època, que allò era un solar més o menys... edificat, però que no és ni molt menys les instal·lacions, magnífiques instal·lacions que tenen avui dia. I realment és una visita molt recomanable perquè, a part d'ensenyar-te la riquesa mineralògica, també t'ensenyen el que eren els primers basllobregatins, si volem dir-los d'alguna manera, que teníem per aquí. Sí, i tant. És una visita molt interactiva i molt recomanable. Passem a d'altres minerals més recents. Hem parlat de la baricita. Quins són els darrers que s'han explotat o que continuen explotant-se aquí al Baix Llobregat? A nivell de tota Catalunya, moltes mines s'han tancat, sobretot les mines metàl·liques. El que segueixen funcionant molt bé, segueixen funcionant i segueix extraient, són les mines dedicades doncs, al que és el material per fer ciment o per fer guix o àrids. Actualment, mines metàl·liques, quan diem mines metàl·liques, volem dir mines de ferro, de plom, de zinc. Al Baix Llobregat no en tenim cap en funcionament. El que sí que tenim doncs, són les cimenteres que veiem per allà a Quatre Camins o aquí a la Sansón, que algunes han deixat de treballar i algunes encara treuen roca. A nivell d'importància, al Baix Llobregat el que va tenir molta, molta importància van ser el plom, o sigui la galena, les ràdios de galena, que a tothom li sonen, realment són ràdios que es feien servir cristalls de galena per fer funcionar el que era l'emissora. Doncs la galena aquesta doncs, és d'on es treu el plom, però juntament amb el plom també hi surt la plata, i teníem mines a Vallirana que eren molt importants i que s'havien fins i tot fet servir, diguéssim, el material, el mineral que sortia d'allà immediatament es feia servir per fer bateries. A Martorell tenim unes altres mines que es van començar a explotar també per la galena, també pel mateix mineral, que a més estan en un lloc que li diuen el torrent del Vernís, que el nom de vernís ve perquè la galena triturada es converteix en una pols negra que es fica sobre la ceràmica, i quan es fica en el forn aquesta ceràmica i es cou, llavors fa el vidriat aquell típic marró dels plats de quan mengem les natilles, diguéssim, o la crema catalana, doncs aquell vidriat allò prové del sulfur de plom que reacciona amb la ceràmica, i això era, durant molts anys va ser molt important, però de la galena també es treu el plom per fer tuberies o per fer bateries de cotxe, i després també plata. I realment les mines de Martorell, per exemple, tenien molta, molta, molta plata. I aquí al Baix Llobregat tenim altres mines que han sigut mines d'àrids, o sigui, per treure graves, per fer carreteres o per fer reompliments, però que dintre d'aquests materials, que eren granits,
dintre d'aquestes explotacions hi havia filons de fluorita, filons de galena també, filons inclús de plata, plata nativa, no barrejada amb la galena, sinó plata nativa, hi havia filons de calcita, i és un material que allà a la pedrera es triturava i acabava tot sota terra o acabava romplint carreteres, però que nosaltres els col·leccionistes anàvem allà a buscar-los, doncs, amb el martell, l'escarpa i paciència, i anar picant i anar traient aquestes peces, la fluorita i tots aquests materials, tots aquests minerals. I eren més aviat des d'un punt de vista col·leccionístic. Què ha passat amb aquestes mines que eren tan importants? A veure, evidentment, l'expansió, la globalització, no és una cosa d'avui dia, és una cosa de fa dècades. El tema sempre és el preu del material, el preu del mineral o el preu del metall. Aquestes mines de Martorell, per exemple, s'explotava la galena i la plata quan es podia treure bé. Però, clar, tot això era un procés que requeria inversions, requeria fer noves galeries, i tot això són molts diners. Si el preu del plom o de la plata baixaven, les mines es deixaven d'explotar. Quan el preu de la plata, per exemple, pujava, doncs hi havia gent que anava a explotar aquestes mines. Que s'hagin tancat moltes d'aquestes mines és simplement perquè no són rentables. O sigui, extreure un quilo de plom d'aquestes mines potser és 100 vegades més car que portar-lo d'altres països. Que actualment el plom encara es fa servir, encara que s'hagi tret de molts llocs. Però és un tema simplement d'econòmic. Vull dir, si no és rentable, doncs no val la pena foradar. A més, són jaciments relativament rics, tenen alguns filons, però no són de la riquesa que poden tenir altres jaciments. A Catalunya tenim jaciments a Tarragona amb molta riquesa de plom i tot i així estan abandonats. Per què? Perquè segueixen sent no rentables, o sigui, no són rentables per ser explotats. Com era la vida dels treballadors a la mina? A veure, els miners aquí, la tradició minera de la comarca, normalment eren gent que venia de fora, molta gent venien d'altres mines de zones d'Espanya, com Almadén, o de Rio Tinto, per exemple, que eren zones ja amb una tradició minera molt important. Aquí al Prat, per exemple, tenim força gent, hi ha molta gent de Garrovilles, ja ho sé. Sí, d'Almadén també. Però d'Almadén també hi ha força gent que havien vingut aquí, que no havien vingut per treballar a les mines, això està clar, perquè aquí al Prat de mines no en tenim cap, com us ja he comentat, però sí que era gent que venia de fora, molta gent, i que havien arribat a tenir 60 i 70 persones treballant a les mines, per exemple, de Martorell, traient la galena. El que passa, doncs, això, que quan les mines van deixar de ser rentables, molts van marxar i altres simplement van canviar d'ofici. Però la vida del miner era relativament dura, era bastant dura, perquè eren moltes hores sota terra, sense il·luminació, sense EPIs, que ara tots són cascos, ulleres, llavors era un drap al cap, un llum de carburo i un martell i un taladro o una barrina i anar fent forat, i si tenien explosius ja era un gran avenç. Però era una feina molt dura, molt dura. Joan, com vas començar a interessar-te pels minerals? La meva mare tenia un tiet que vivia... era mestre a mines de Rio Tinto i el seu germà vivia aquí al Prat, la tieta Pepeta, i ens enviava caixes de minerals. L'home s'anava a passejar per les Rio Tinto, mines de Rio Tinto, és unes mines molt importants de coure, i l'home s'anava a passejar per les mines i quan trobava una pedra brillant les enviava cap aquí, amb aquelles caixes de piles Twinist de fa molts anys. I un dia allò que dius, ostres, i això què és? I, ostres, mira, i allò que comences a mirar i a catalogar, agafes un llibre, comences a... I llavors a partir d'aquí doncs, t'enganxa un cuquet de col·leccionista. Després hi ha contactes amb gent, com la del Grup Mineralògic Català, per exemple, doncs contactes amb gent que també té la mateixa afició, i llavors descobreixes que aquí a prop pots agafar el martell, l'escarpa, la motxilla i anar-te'n a treure minerals molt xulos, molt macos. I a més és una afició doncs, que darrere hi tens l'excursionisme i tens el fet d'anar amb molta gent i també la part gastronòmica també, doncs quan et fas més gran ja no vas amb el bocata, ja mira si hi ha algun restaurant que estigui a prop, no? I per això vaig començar sobretot amb això, amb la classificació d'aquestes pedres que aquest senyor de Rio Tinto, aquest mestre, aquest professor, doncs m'enviava, i això ho vaig començar amb 12-13 anys i no ho he deixat mai, i és una afició que bueno, sempre l'he cultivat i al final l'he convertit en la meva feina. A nivell de col·lecció pròpia, quants tipus diferents pots tenir? A veure, el que és col·leccionistes, de vegades m'han preguntat quin tipus de col·leccionista hi ha de minerals. Mira, hi ha tants col·leccionistes, o sigui, hi ha tants tipus de col·leccions com col·leccionistes. Hi ha el que col·lecciona localitats, hi ha el que col·lecciona minerals pel color. Ara fa un moment estava parlant amb un senyor que col·lecciona colors, que ara li falten els vermells. Li és igual quin mineral sigui, només vol minerals vermells. És molt divers. Jo, per exemple, col·lecciono minerals de Catalunya,
sistemàtica vol dir tenir espècies. Actualment hi ha més de 5.200 espècies reconegudes de minerals. Espècies vol dir, doncs, minerals diferents, val? Reconeguts, n'hi ha que no són reconeguts encara, i d'aquestes 5.200 espècies, doncs, intentes tenir el màxim nombre d'espècies. Clar, quan arribes a les 2.000, tot i que diguis, oh, encara te'n queden 3.200, la feina és molt dura perquè comencen a ser espècies molt rares, minerals molt estranys, i això, que de vegades són molt més cars. O sigui, trobar aquests minerals és molt més car que l'or. O sigui, la gent diu, oi, quin és el mineral més car? No, el mineral més car és el que n'hi ha 3 en el món i se'n volen vendre un. Si només s'han trobat 3 exemplars en el món i se'n volen vendre un, podeu comptar que pel segurament serà una peça petita i que pot valer milers i milers d'euros. Vull dir que... I, bueno, de col·leccionistes, ja et dic, n'hi ha tants com... O sigui, de col·leccions n'hi ha tantes com de col·leccionistes. El que passa que, bueno, més o menys tots col·leccionen o per localitats o per espècies o simplement, doncs, per tenir espècies peces boniques a la vitrina. Aprofitant que estàs aquí, parla'ns una mica de la teva empresa també de Rossell Minerals, què és el que podem trobar i on us podem buscar. A veure, la meva empresa és a través d'internet, la pàgina és rossellminerals.com. Jo la vaig començar perquè estava treballant a la seda de Barcelona, i evidentment un dia ens van dir a tots que fotéssim al camp. I llavors vaig dir, amb 40 anys vaig dir, bueno, doncs ara és el moment de... o amb 39... ara és el moment, o em dedico això dels minerals ara mateix, o potser quan em faci més gran em costarà una mica més. I m'hi vaig tirar. I la veritat és que és el que jo dic, no em faré milionari, però m'ho passo molt i molt i molt bé, i viatjo molt, i coneixes molta gent, i toques molts minerals, alguns te'ls quedes, no te'ls pots quedar tots, evidentment, però venem a través d'internet i en fires especialitzades, fires com per exemple, doncs, les que es fan a Barcelona, a Múnic, a prop d'Estrasburg se'n fa una altra molt important, a Madrid, es fan fires per diferents llocs d'Espanya i d'Europa i fins i tot dels Estats Units. Als Estats Units encara no hem anat a vendre, però hi anirem, i després fem molts viatges, després viatgem molt, i a més també porto temes de microscopis, no? O sigui, lupes binoculars, doncs, per col·leccionistes, també per escoles, també de vegades m'ho demanen, i les escoles també ens demanen molt visites a mines o conèixer això dels minerals, què és. Doncs els portem a unes mines que hi ha aquí a prop de Brugués, no les de Baricita, que aquestes ja tenen els seus guies, sinó unes mines que són verges. Vull dir que normalment el primer que quan arribes, el primer que et diuen és on estan els lavabos? No, lavabos no n'hi ha perquè estàs al mig de la muntanya. I allà els ensenyem el que són els minerals in situ, reals. Vull dir, poden tocar, poden trencar, poden embrutar-se, i això és el que és més maco de veure amb els nanos, veure com agafen una pedra, la trenquen, se la minen amb la lupa i veuen que dintre hi ha unes coses brillants i n'agafen una altra, i bueno, és el que a nosaltres ens fa realment, ens omple d'il·lusió per continuar. Veieu interès per part dels joves? Potser no tant dels nens, però sí quan passa aquesta etapa escolar? A veure, sempre hi ha gent jove que la gent diu, ui, això és una afició que s'anirà perdent. La veritat és que sempre veus gent jove que comença, que et ve a comprar, que veus que ja no compren allò a la caixeta petita perquè vull tenir-ne 50, sinó que ja diuen, mira, tinc 50 euros que m'ha donat la iaia, i en vez de comprar-me 50 pedres d'un euro, me'n compro dues de 25. Això ja t'indica que aquest noi ja porta un camí, diguéssim, de col·leccionista. Per què? Perquè comprar 50 caixes d'un euro, llavors tens moltes caixes, i és una bona manera de començar quan ets més petit. Però després dius, ostres, m'agrada aquella peça que és una mica més gran, però ja no val un euro. Aquella ja val 20. Llavors ja, en vez de gastar-te en això, ja et dic, en vez de gastar-te 50 pedretes un euro, doncs són dos pedretes 25 euros. I a partir d'aquí ja comences a créixer, i si a sobre ja comences a treballar, doncs ja et pots permetre certs luxes, no? certes pedres una mica més importants. I sí que es manté l'afició. Evidentment, a l'escola s'hauria d'impulsar més també el coneixement no de la mineralogia, sinó de les ciències de la Terra. Jo sóc químic, no sóc geòleg, això ho dic, deixo ben clar. Jo sóc químic, però en el món dels geòlegs tampoc no és que hi hagi una afició molt gran pels minerals. Vull dir, evidentment fan mineralogia, però no vol dir que sàpiguen més mineralogia que pot saber un amateur que potser és fuster o un que és enginyer aeronàutic, diguéssim, no? Vull dir, de vegades el tema dels minerals s'aprèn tocant-los, i els nanos el que van aprenent a base de veure les capsetes aquestes o anant a les mines i picant, i picant-se els dits també, perquè quan et piques els dits és el que et fa entendre sí, la feina del miner.
Doncs és el que va fent que vagis afiançant amb aquesta afició, i sobretot no pressionar-los. Vull dir, si al pare li agraden els minerals, no li dieu als nens que vingui a les mines i que sí o sí, perquè l'únic que farà és avorrir-les. I normalment els nanos ja, ells per ells mateixos, ja comencen a col·leccionar pel seu compte. Pel que fa a aquestes col·leccions que veiem a vegades per fascicles, que podem trobar als quioscos, en concret sobre els minerals, quina és la teva opinió? A veure, molta gent va començar, quan preguntes a la gent més gran, els puretes que diem dels minerals, com van començar? Molts van començar amb el Colacao. El Colacao va haver-hi fa molts, molts anys, va fer una col·lecció de minerals, i regalaven amb el pot del Colacao, renaven una pedra, no? I molta gent va començar amb aquelles col·leccions. Les d'ara és el mateix, en el fons és el mateix. S'ha de ser una mica crític, però el ser crític amb el que et donen, diguéssim, l'oro, no? El primer fascicle sempre és l'oro, no? A veure, allò no és or, però no és or, diguéssim. Quan comença per aquí, no hi ha cap problema. Uh-huh. Comença amb el... dic marques, però és igual, amb RBA, val? Comença amb aquestes col·leccions. Per què? Perquè més endavant ja agafaràs el sentit crític de dir, aquest or sí, és molt maco, però l'or autèntic no té aquest aspecte. Vull dir, té una altra forma, és una pepita petitona, una partícula petita, i d'això, no? I a poc aniràs agafant l'esperit crític, entre cometes, i aniràs aprenent, aniràs agafant coneixements, i això et farà distingir de dir, bueno, a veure, entre una cosa, per dir alguna cosa, un quarts massiu, un tros trencat, encara que sigui de color rosa, un tros trencat a un cristall que té les formes, les cares, els brillos, les transparències, hòstia, l'esperit crític aquest el que farà és dir, no, prefereixo el cristall que el tros trencat, no? Però això dels fascicles és ideal per començar. La veritat. Doncs ens quedem sense temps, Joan, però recordem que demà a partir d'un quart de vuit de la tarda a la sala d'actes del Cèntric Espai Cultural podeu aprofundir molt més de les mines i els minerals del Baix Llobregat. I volia afegir-vos una cosa al final de la xerrada, que serà una xerrada senzilla, explicant una mica unes quantes anècdotes de les nostres mines. Al final de la xerrada hi haurà un taller on la gent podrà també tocar els minerals, trencar-los, llapar-los inclús, uh-huh. I serà a càrrec del Pep Ignacio, que és un company del grup mineralògic català que estem a Barcelona també. També us vull donar a conèixer aquesta entitat, que és per... Nosaltres els diem pedra ferits. Doncs recomanadíssima aquesta xerrada de demà. Joan, un plaer parlar de minerals amb tu i fins quan vulguis. Moltes gràcies, i a vosaltres, i quan vulgueu. Que vagi molt bé.